8 i 23 minuts, matins a TV3, tot plantejant la pregunta del dia, que avui és la següent. Creieu que hi ha pocs pisos de protecció oficial? Creieu que hi ha pocs pisos de protecció oficial? Helena, bon dia i bona hora. Josep, home, jo penso que un pis de protecció oficial et pot canviar la vida, com a mi la Thermomix. Des que tinc la Thermomix, les visites a la cuina són una aventura trepidant. Gràcies, Helena. No, gràcies a tu. I a la Thermomix. Traslladem la pregunta a la nostra benvolguda i estimada Pilar Rahola. Abans no se'ns passi el temps, i m'estic referint a l'element etèric que flueix inexorablement i no pas a la revista editada El País Valencià, on hi fa articles, precisament, la Pilar Rahola, una dona amb un cognom compost pel déu egipci del sol, Ra, i una interjecció de benvinguda, Hola, que al mateix temps és una revista del cor on, per cert, l'altre dia hi havia unes fotos de la casa de Julio Iglesias a Miami, on hi juga un dels millors jugadors a l'encems, que actor i cantant de hip-hop, en Shaquille O'Neal, que no té res a veure amb Tatum O'Neal, la que fou l'actriu més jove en el seu temps en guanyar un Òscar pel seu paper a la pel·lícula Lluna de paper, on, precisament, hi tenia un paper. Era un joc de paraules. Jocs de paraules com els que fem, tot jugant a l'Scrabble. Un joc que, per cert... Home, per favor... Sí, la pregunta, Pilar, creus que hi ha pocs pisos de protecció oficial? A veure, jo voldria saber, realment, Helena, la Thermomix t'ha canviat la vida? Sí, pot fer de tot. Masses per pizzas, pastissos... Pastissos de poma, també? De poma i del que vulguis. L'altre dia em vaig fer un de tan maco, portava llimona i ametlles. Ametlles, un fruit sec cada cop menys freqüent en els conreus catalans, que, per cert, viuen sota l'amenaça de l'abandó. Però no ens n'anem per les branques d'avellaner. Per cert, que ara toca podar-los, car és temps de poda, i cal que els arbres caducifolis siguin batuts i tallats de tal manera que i malauradament només s'aguantaven per dalt amb una politja. Per tant, convé no donar més voltes a les coses. Respongueu a la pregunta, si us plau. Hosti, la Thermomix com a còmplice de la realització personal de la dona. Mira, se m'acaba d'acudir un article, o un llibre, o una recepta de cuina. Mira per on. I saps què queda molt bé? Els panellets, sobretot els de coco. El coco, fruita tropical que s'associa a una figura que fa por als nens que no dormen. Dormir.